Benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us parlarem del epicicloide. I us preguntareu, quina diferència té amb el cicloide? Doncs que en aquest cas, la circumferència o ruleta que havíem anomenat anteriorment, el que fa és lliscar a sobre d'una altra circumferència, que en aquest cas és la circumferència base, tal com veieu aquí en aquest dibuix. I què passa? Doncs que quan llisca a sobre d'aquesta circumferència base, traça un arc. I el que fa és mantenir la tangent exterior a ella. Si és de radi menor, a la base, quan el radi és just la meitat, en direm nefroide d'aquesta curva. Si el radi és igual a la base, en aquest cas, a la curva que ens surt l'anomenarem cardioide. I si el radi és major que la base, en aquest cas li diem lumaca de Pascal. Si és radi infinit, faríem una evolvente de la circumferència. Doncs anem a començar amb una que és de radi menor. Per tant, tracem primer el radi de la circumferència base fent un arc d'aquesta circumferència i a continuació traçarem el que seria el radi de 3 centímetres i la circunferència. Després traçarem un arc amb la distància total de les dues, tal com veieu aquí, que és de 15 en aquest cas, i després un per al centre de la ruleta. Li direm P4 al punt de dalt i després calcularem l'arc que tenim que posar dintre de la circunferència base. En aquest cas es fa multiplicant el radi de la ruleta per 360 dividit entre el radi de la circunferència base. Per tant, com ens dona 120, si li restem 30 a cada costat, ja tindríem el 120, donat que l'angle pla sabem que val 180. Llavors agafem el que seria un cartabó i amb l'angle de 30 ja ho tenim. Després el que fem és una bisectriu d'aquest angle i tindríem el de 15. Agafant de base aquests 15 graus, després podrem traçar la resta. Però primer traçaré el que seria l'homònim a l'altre costat del de 30 per no tenir que utilitzar l'esquadra dues vegades i amb un regle ho tracem. Jo ho faig així ràpid per anar més ràpid perquè aquest procés és tan llarg i li direm P8 i P0 als dos punts. Després agafo, com he dit, de base el de 15 graus i traço aquests 15 graus al llarg del que em queda d'angle per poder dividir l'angle en 8 parts. Vosaltres teniu que fer la divisió i veure en quants graus s'ha de dividir aquestes 8 parts. En el meu cas coincidia que eren 15, però potser en el vostre cas és diferent. I anomeno cada una d'aquestes parts amb una T. T1, T2, T3, T4, T5, T6 i T7. Després els punts de dalt amb el següent arc amb O0, O1, O2, O3, O5, O6, O7 i O8. I un cop tenim això, dividim la circumferència que teníem la ruleta en 8 parts. Un cop ja ho tenim, des de cada una de les parts traçarem un arc. Vigilant que ens quedi ben posat, si no es pot donar error. I després, amb centre O0, agafo l'arc, el que seria el radi, i traçaré des de O1 amb aquell radi un punt amb el compàs que passi per cada un dels arcs en concret, des de l'O1 pel 1, des de l'O2 pel 2, des de l'O3 pel 3, des de l'O4 pel 4 que no fa falta perquè ja el tenim, des de l'O5 per la ratlla que passa pel 5, des de l'O6 l'arc que passa pel 6, des de l'O7 l'arc que passa pel 7. Si ho veieu aquí, veus que és l'arc concret, passa pel 7 i aquí he traçat jo la ratlla. És perquè us hi fixeu bé com ho estic fent
i el 8 ja és el que tenim, el P8. Llavors ara ja puc anar seleccionant els punts i ajuntant-los, i això seria la epicicloide normal, aquí ja la tindríem, però hem de fer-ne dos més, la curta i la llarga. Per tant, amb una distància qualsevol, que jo he agafat així a l'atzar, traço des del A0, P4 i P8 un punt, i aquest punt serà el que restaré de la distància que hi havia des de l'anterior punt fins a cada un dels Os. És a dir, des d'O traço una línia i resto aquesta distància i marco aquí amb el verd, ho veieu? Ja ho he restat i m'ha donat el A1. Traço la línia des de O2 fins a la solució, al punt aquest rosa, i traço ara aquí la resta, que resto aquesta distància que ja tenia, i tindrem A2. Traço després una línia des de O3 fins a la línia rosa aquesta que tenia solució, i ara també restarem aquesta mateixa distància, ara marcant-ho amb el compàs, des d'aquí, des del punt rosa, i veieu, i ens dona ja el A3. Després a la 4 el tindríem perquè ja l'hem marcat abans, des de l'O5 farem el mateix, traçarem la línia i restarem des del punt rosa la distància i tindrem el A5 des del 6 fins al rosa, des del 7 fins al rosa, i tindrem a l'A6 i a l'A7. I ja tindríem tots aquests punts. Ara ja podríem marcar la solució de la curta, la epicicloide curta, tal com veieu. Això es pot fer en plantella de curves, recordeu? I després la llarga. He d'afegir. Doncs afegeixo una distància qualsevol, que jo he afegit la mateixa que he restat abans, i tracem primer el B0 al B8, i ara la vaig afegint, és a dir, allargant la línia que abans he traçat per traçar la curta, doncs allargo i traço més enllà el B, tal com veieu, des del punt rosa fins una mica més lluny, allargant cada una de les línies. Tinc el B3, ara aquí tindria el B4 allargant, després des del 5 també allargo primer la línia una mica, i des del rosa més en fora traçaré el B5, tal com veieu, i des de l'A6 també allargo aquesta línia i cap en fora traço el B6, i ja tindré el 7, allargo i traço, i el B8 que ja el tenim aquí. I ara ja junto els punts i ja tindria el dibuix acabat. Això és tot, espero que ho hagueu entès i ens veiem a la propera classe. Fins aviat, adeu!